l'honor i el plaer de donar-vos la benvinguda en nom de tots els nens i les nenes, dels pares, de les mares, dels avis, de tots els alcoholencs i alcoholenques. Estem, de veritat, molt contents que un altre any hàgiu vingut aquí al Alcover i portar la il·lusió i l'esperança a tants nens i nenes. Us felicito per aquests magnífics revolts ple de regals que de ben segur arribaran per tots els nens i les nenes. Senyor Gaspar, arriba als nens per donar-li la benvinguda. Moltes gràcies. Bona nit, petits i grans del Alcover. Un any més, uns servidors dels Reis d'Orient, tornem a fer presència al vostre poble per tal de complir amb tots els vostres desitjos. Si més no, en aquests temps difícils per molts, on el món es torna boig cada dia que passa, per tant us demanem que el concepte de compartir flueixi del vostre cor i cada regal que us fem arribar a la nit d'avui l'obriu i el disfruteu, però sobretot feu la il·lusió de poder gaudir de cada present de la companyia d'aquells que més us estimen i, per què no, en el dia de demà, d'aquells que més ho necessiten. Que el 2011 sigui un gran any, que els vostres desitjos es facin realitat,